quals poden contemplar i gaudir d'avui. Moltes gràcies a tots per la seva assistència, la seva presència és una manera de testimoniar afecte i consideració a l'obra i a la persona de Juan Pérez Torres. Abans de finalitzar, com que poble, un dia que ens hagués de veure dues paraules, per exemple, el teu pintre com és? Com diries que és? Realista, al 100%. És clàssica, realista. Jo m'agrada molt veure en fons del cicle últim del cicle XIX i començament del XX. I totalment això fa que la meva pintura l'entengui igual un criat petit que una persona molt gran. A l'hora de l'exemple, quin que l'exemple? Bueno, a veure, segueixo, precisament has dit la ressenya aquesta, de que la emotivitat me marca una mica. Llavors, individualment, un tema jo he de motivar i tocar amb la fibra sensible aquesta emotivitat que reconec que tinc. Te'n ho he dit, però ens ho deixem de veu. El teu millor recurs victòric encara que... Bueno, a veure, una vegada amb aquarel·la tens que ser molt valent, tens que ser valent. I sàpiguer que si tens que emplear un color fort o un color molt fosc, tu emplea, és paper, lo trenques i tornes a continuar si l'has fallat. Però això cada vegada ho corris menys. I llavors què passi? Doncs que d'alguna manera el contrast aquest entre els clars i els foscos és el que dona una mica la línia d'aquest tipus de pintura, a part del realisme. No sé, jo no sé. La tècnica, més tot? Bueno, amb aquarel·la, a veure, jo crec que la tècnica un 60% sí que el té. Se té que dominar la tècnica de l'aquarel·la. No és allò de dir, jo faig aquarel·la. Jo recordo les primeres aquarel·les que vaig fer, que indudablement me les miro ara perquè en guardo alguna, i escolta, i penso, jo podia fer això sapiguent dibuixar, podia fer aquestes mamarratxades, i sin embargo, doncs era així. Treballes més per intuïció o per disciplina? Treballo molt per disciplina. Sí, soc una persona disciplinada i a més, igual pinto si estic motivat com si no. Crec que es té que pintar així. Hi ha la monja aquesta, Isabel Guerra, la monja pintora, que diu que es té que pintar cada dia, cada dia. Si estàs motivat, bé, però si no estàs motivat, igual també et pot sortir alguna cosa bona que tu no esperaves. I llavors, indudablement, el que passa és això, que la continuïtat aquesta i aquest sàpiguer treballar en moments difícils i en moments bons és el que ha portat a molts pintors a ser el que són. Són una pregunta així, les crítiques com per això? Home, les crítiques, a veure, ningú se les pren bé, les crítiques, o quasi ningú. Si són constructives és el que es diu, però és el que sento. Si hi ha una persona, mira, aquí hi ha hagut un d'allò que diu, és que tens un quadre que el vas penjar, que no tens tall bé, sí, home, que tinc perspectiva allò tal, però aquest quadre està... I llavors m'ha ajudat a posar-lo bé, perquè era veritat, i si veus que és veritat una cosa, doncs és veritat. No hi ha per què donar-li voltes a l'assumpte. Però ara el que m'enreda molt és aquella persona que va exclusivament només a la crítica destructiva. I que potser hi ha el 90% de l'obra pot ser bona o mig bona i només anar allí on has fallat. L'elogi que més t'ha fallat, quina és? L'elogi? Sí. Bueno, a veure, l'elogi que ja no està aquí, aquesta persona, era el García Sarramona, alguns de Lleida, el deu conèixer. Era crític i artista i una vegada, i la meva pintura no hi combregava amb ella. A ell li agradava la cosa de muntatges i a vegades muntatges esperpèntics. Però un dia va vindre a veure una exposició i em va dir, diu, és que, no sé si era un bodegó o allò tal, una natura morta, diu, és que això sembla de l'escola de Velázquez.
I allò me vaig quedar, que no m'ho esperava també, també mucho menos, perquè era una persona que indudablement no era dels que la meva pintura li agradava. El Joan Ivan Àngel. Li agradava. Era el vostre bodego. Bé, suposo que heu conegut una mica més el Denis Barbet, suposo que el coneixem tots, però ens ha pensat una mica més el personatge. Bueno, jo... Puc dir una cosa? Sí, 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 sí. Una vegada un quadre va entrar un que havia amb una botella de vi un vas, i què va fer? Bueno, un que anava begut. I va anar a buscar el vas. Va entrar a l'exposició i es va amarrar cap amb el quadre que si em descuido me'l tirem a terra. Va anar a buscar la botella i el vas. Vull dir que això vol dir que el realisme és bastant lograt. Molt bé. Sí, se'm va anar. Si no té alguna més? Vull preguntar-ho, que ja està avui molt parlador i té ganes de contestar a tots. No, jo només dius... Tots són molt amics, són persones que són fidels, que han vingut... Només dir moltes gràcies a tots els que heu estat aquí, tots els que m'han apoyat en aquesta última etapa, i senzillament, gràcies a tots. Thank you.
és perfecte, això. Ja m'he